És que... Bé, el túnel l'omplirem de matalàs, el forarem de matalàs per ficar l'última... Bon àduc, baby. José, fas tard. T'esperaven per fer la reunió. No sóc el Montilla. Vinc del futur. Que ets aquell del detergent, diguem-ne. Negatiu. Sóc Montillator. I he vingut a buscar una persona que serà molt important pel futur de Catalunya. Qui? Carot, tu ets l'escollit. Ah, sí! Visca! Ho sabia, sóc jo! Escolta, i ara què passa? Seré el nou president de Catalunya? Seré un gran poeta? Seré el nou déu dels catalans? Hauràs de morir per Catalunya. Si surto tot i més, encantat. Seré un màrtir! Escolta, i quin dia es produirà la profecia que ara vaticines? Ara mateix. T'has de tirar per la finestra. Va al carro. Ara mateix? Sí. En el futur, Catalunya està molt pitjor que ara. No hi ha AVE. Al carrer no es parla català i el que és pitjor, l'estatuto està pendent d'un hilo. Doncs el mateix que ens passa ara. Sí, però és que en el futur la Generalitat serà substituïda per una fàbrica de xupa-xups. I tot i així, tindrà més competències. Sí, si Carot es tira per la finestra, hi haurà una cadena d'esdeveniments que desembocaran en la independència de Catalunya. Tranquil, Carot. Ja em sacrifico jo per Catalunya. No, em toca a mi. Ho faig jo. No! Ja no vas. Joan! I ara què? Hem arreglat el futur o l'hem acabat d'espatllar? Soc en Puigcercator i vinc de Ripoll. Del futur. Vaja pollo que acabeu de muntar. Per favor, diguem-ne. Per salvar el món, haureu de saltar per la finestra? A veure... Talleu! És bona! Aquest trajo és espectacular! Llàstima que no es veu la corbata, coi. Si el pogués tenir jo per reunir-me amb el Zapatero... Vinga, va, escolta, José, anem-nos a treure tot això, que d'aquí res hem de fer un altre gag. Ja. Sí, però tu m'hauràs d'ajudar a treure'm l'urrus. Un moment, aquí hi ha un problema. En els gags sempre quedeu millor vosaltres que jo. Sí, i a més, últimament tu no surts gaire al Polònia, és veritat? Per sortir a dir dues frases, jo no em trec el xandall. Al Polònia, hi ha dos grups. Un, el del Toni Soler, i un altre d'una altra persona. I hi ha un company que diu, que hem de pensar en el grup. I jo sempre penso en el grup. Jo sempre, en Carot, sempre pensa en el grup. En quin grup? En els pets! El que és de mala persona, és dir que jo m'he negat a fer un gag. Jo sempre he assajat. En Carot sempre assaja. Entesos? A mi el que m'importa, és el que passa del vestuari cap endins. Home, clar, és que les noies a vestuari... Si voleu saber què passa, pregunteu-li al Toni Soler. Perquè jo no parlo. Perquè si parlo, sabreu el que passa. Escolta, igual hauria de trucar el Toni Soler, Sí? Perquè el Toni que vindria a ser? El Rijkaard del Polònia o a la porta?